tan especial per tots nosaltres. Estem molt contents de poder celebrar aquesta jornada en record de l'estimat Alfons Banda. Ja fa temps, des de que va morir, que anem pensant a fer poc de com commemorar la seva memòria d'en tant en tant. Havíem pensat si un premi, què de premis de temes de pau i de treballs escolars on n'hi ha molts. Finalment hi ha un que ha agafat el seu nom, que el dona a l'ICIP, però per la cosa no estem molt contents. I finalment, després de donar li voltes, hem optat per aquest format de fer una jornada que pretenem, veurem com van les coses, però la primera impressió és que poguéssim fer anualment entorn d'aquestes dates, el 30 de gener, dia important per tots els que estem en el món de la pau, doncs justament també és l'aniversari de la mort de l'Alfons. Enguany n'ha fet 5 i ens ha semblat doncs, que era una bona ocasió per entendre o entendre aquesta tradició que voldríem que fos de celebrar aquest record en funció d'ell. A veure, aquesta jornada, tal com l'hem pensat, pretén ser dues coses, o té dos objectius. La primera, la més evident, la que ja hem anat dient, és recordar l'Alfons. Ho farem això en la segona part d'aquest acte. El llegat que tenim de l'Alfons és immens i ens en sentim molt orgullosos i, en certa manera, responsables de continuar-lo. I això forma part doncs, també d'aquest acte. Justament us he de dir que aquests dies que anàvem buscant els textos que després llegirem, un cop més, com ha passat cada vegada, em sorprèn i em meravella el contingut de tots els seus escrits, per la profunditat, per la claretat, per la rudesa, per la radicalitat. Jo crec que són escrits que tots ens aniria bé d'anar llegint de tant en tant, perquè realment són d'aquells escrits que alimenten. No només perquè això, per la profunditat del pensament, sinó perquè, a més, comuniquen esperança, comuniquen entusiasme, comuniquen ganes de comprometre's i de treballar per un món més digne, que és el que tots desitgem. La segona objectiu, la segona part que preteníem amb aquesta jornada és justament per sentir-nos continuadors del llegat de l'Alfons, reflexionar sobre què ens toca fer ara. Què ens toca fer ara? Quina seria aquesta continuació que hauríem de fer? Sabem que Fundipau és una de les seves obres més estimades i, per tant, doncs volem continuar-la. No? Però continuar vol dir modificar, canviar, adaptar a les diferents circumstàncies, no? I per tant repensar constantment què és allò que hauríem de fer, a què hauríem de donar prioritat. Deixeu-me que, encara que dic que textos del fons els llegirem al final, n'hi ha un que no puc estar de llegir-los ara perquè fa referència justament a això que us dic ara. El TIP és un dels escrits que tenia publicat en el seu blog, però que havia sortit també en el punt diari. Parla de les ONGs i la crisi, i és de l'any 2011. Diu, en aquest context de crisi, les ONGs veuran substancialment minvades les seves entrades per donacions provinents de grans empreses o per subvencions públiques concedides als seus projectes. Què passarà? Doncs quelcom de ben interessant. La continuïtat de moltes ONGs quedarà en mans dels ciutadans. Quin sentit té una ONG si no és la de ser un somni convertit en projecte de la societat civil? Els ciutadans sabran, malgrat la crisi, intensificar el seu suport a determinades ONGs per mantenir-les plenament operatives i alhora aprofitaran les circumstàncies per abandonar aquelles que potser mai han significat gran cosa per a ningú. Crec que està clar. Per tant, es tracta de veure si som capaços de mantenir-nos útils i com mantenir-nos útils
i com continuar doncs, suscitant el suport de la societat civil de la que parlava en aquest escrit l'Alfons. Bé, doncs, per això, en aquesta jornada, també l'hem plantejat com una trobada d'amics de l'Alfons, però també com una trobada d'amics de Fundipau, per reflexionar junts sobre com ens hem d'actualitzar, cap on hem de caminar, quines prioritats tenim, no? Què ens demana la societat civil, com dèiem això. Mireu, sabeu que nosaltres hem anat evolucionant en aquest temps, de tant en tant, periòdicament fem internament les nostres reflexions estratègiques per definir prioritats, i en les últimes doncs, hem anat definint allò que considerem que és el nostre objectiu, que tots coneixeu, però us el llegeixo, són quatre línies molt breus. Diu, treballem perquè cada vegada hi hagi més persones que es comprometin a construir un món sense violència i en pau. Treballem per un món en pau a través d'una opinió pública cada cop més informada i activa. Impulsem aquells canvis culturals i estructurals que facin possible l'erradicació de la violència com a forma de relació entre persones i pobles. Aquí queda molt resumit, parla de canvis culturals i estructurals, i en això estem. Jo crec que aquestes són les dues àrees en les que ens hem anat concentrant i en les que treballem. Sabeu perfectament, d'una banda, treballem en la sensibilització per impulsar el canvi cultural cap a la cultura de pau que tots desitgem, i una altra banda, treballem en intentar fer la incidència política que modestament podem fer per fer aquells canvis estructurals que també han de costar-nos cap a un món més en pau. Quantitat de campanyes en les que hem participat i que tots coneixeu, del control d'armament, fa més temps les mines antipersones, més darrerament el tractat de projecció de les armes nuclears que va mereixer el Premi Nobel l'any passat, etc. Per tant, modestament també creiem haver incidit. Però és evident que, tot i tenir aquests dos àmbits com àmbits en els que volem treballar i definits així, hi ha tant per triar que hem de ser capaços de definir prioritats, no? I en això estem, i per això hem de mantenir sempre viva la pregunta aquella que deia abans de què hem de fer, com ens hem d'adaptar, què ens demana la societat civil. Som encara útils? Aquesta és una pregunta fonamental. Modestament pensem que sí, que fins ara hem aportat i que encara podem aportar en aquests dos àmbits que dèiem prou coses. Ens sembla que som una veu que ha estat i és prou escoltada tant en l'àmbit de l'opinió com en l'àmbit de la incidència política, i per tant creiem que tenim un cert camí per córrer per aquí. El que es tractaria és d'això, d'anar-ho concretant i trobant el com i buscant el suport ciutadà, perquè si no el trobem vol dir que potser hem de canviar de camí o que no és una prioritat. És evident que tenim dificultats i que n'hi ha, i per això us convé fer aquesta reflexió a la que us convidem en la primera part de l'acte d'avui. En Jordi ens presentarà en aquesta primera part, i ja dono pas en això perquè jo només he de fer aquesta petita presentació, una taula rodona amb quatre magnífiques persones a què ell ja us presentarà, i que els hem d'agrair la seva disposició a participar en aquest acte i ajudar-nos en aquesta reflexió de futur. Segur que ens enriquiran molt, i també comptem, doncs, si cal, després amb la participació vostra i amb el diàleg. El títol és prou suggerent. Vivim temps inquietants, és veritat, hi ha molts símptomes que ens alarmen, però nosaltres volem seguir construint esperança, perquè creiem que, malgrat tot, la història, com deia l'Alfons, la història no és tancada, sinó que ni està determinada, sinó que hi podem i volem incidir-hi, i pensem que aquí tenim moltes coses en les que podem millorar. Doncs moltes gràcies a tots els que heu vingut, els que participaran de la taula, al Centre de Cultura Contemporània de Barcelona, que ens cedeix el local. Moltes gràcies, Judit. I esperem que la jornada en gaudiu i que tots sortim enfortits i esperançats. Moltes gràcies.
nou agraïment especial a les quatre persones que amb una gran disponibilitat i un gran carinyo han volgut estar aquí amb nosaltres, amb totes elles amb agendes atapeïdes, algun d'ells amb un vol transoceànic a les Espanyes avui mateix. Per tant, és un agraïment enorme i un reconeixement per la seva voluntat de compartir amb nosaltres aquests moments. Teniu al meu costat David Fernández, periodista, cooperativista, activista, exdiputat, i una persona compromesa amb l'àmbit de Pau. Teniu al seu costat la Carme Colomina, periodista, una analista reconeguda en relacions internacionals, en temes europeus, col·laboradora amb el CIDOC i avui també doncs, ens acompanya per estar amb nosaltres. El seu cantó, la Judit Carrera, que és politòloga, experta en temes culturals, que ha fet una gran trajectòria en aquesta casa, el CCCB, dirigint debats precisament i moltes de les xerrades interessants que hem pogut gaudir en el CCCB en part són culpa seva, i que a hores d'ara dirigeix el CCCB i per tant d'alguna manera també doncs, manté el llegat d'aquesta institució. I finalment, l'Antoni, que ell és assessor en comunicació, dirigeix Ideograma i és una persona que també té el cap molt actiu, pensant doncs, en tendències i una mica les coses que ens van passant. Nosaltres els hem volgut aplegar, són gent, tots ells molt interessants, els hem volgut aplegar en aquesta manera, diguéssim, ben diversa i ben interessant, perquè efectivament jo diria que qualsevol de nosaltres quan ens trobem, no ja fa dies, sinó fa mesos, i potser fins i tot fa més de mesos i tot, quan ens trobem sempre en el moment que acabem parlant de quins temps estem vivint, no? Si parlem de nivell internacional, si parlem de nivell local, si parlem de nivell de Mediterrània, Europa, sempre acabem amb aquesta frase de quins temps estem vivint, no? Són temps en els quals hi ha angoixa, hi ha inquietud, hi ha decepció, també hi ha apassionament, també hi ha coses molt interessants. Són temps convulsos i, per tant, més que mai, si sempre és interessant parar-se a pensar una mica què està passant, doncs més que mai ara val la pena fer-ho i tots necessitem una mica fer-ho, diguéssim, i per tant, en aquest sentit, és el sentit de la conversa. A més, al fons, com sabem, els que el coneixíem, una persona que li encantava el debat, la reflexió, la conversa i gaudir d'aquests moments, i per tant, en aquest sentit, doncs això és una magnífica manera de recordar-ho també. Tenim una horeta per anar conversant, jo els aniré fent algunes preguntetes, però ells aniran també doncs, interaccionant com vulguin, com vulguin. I per començar, sí que l'Antoni li demanaria, que és una persona doncs, que analitza tendències, que pensa estratègies, que té una mica al cap doncs, diverses coses de les que estan passant de forma imminent o les que passaran, una mica doncs, que ràpidament la seva impressió ens comuniqués una mica com veu aquest present i aquest futur immediat. Bona tarda, moltes gràcies per convidar-me, estic molt content de ser aquí. Jo vull fer un comentari personal. Recordo de les primeres converses que vaig tenir amb l'Alfons, que em va explicar molt clarament la diferència entre ser imparcial i ser neutral. Que és una diferència important. En neutral s'ho mira, en imparcial pren part. I jo crec que venen moments de prendre part, de no mirar-s'ho, de no quedar-se enmig, sinó de ser imparcials, que és una posició més digna i més proactiva. No? Volia dir-ho perquè va ser per mi molt important aquell record i aquella conversa, i em semblava que les meves primeres paraules tenien que ser digne de sentit homenatge i afecte cap a l'Alfons. Tendències. El Daniel Linerality va escriure amb el suplement aquest del món de demà un article molt interessant fa molts pocs dies que diu el temps volàtil, o l'any volàtil, no? L'any de la volatilitat. I també ara darrerament, el darrer cap de setmana, comentant algunes de les enquestes, un gran enquestador, el diari de La Vanguardia, va parlar del temps VICA. Ja
explicaré què significa TENS VICA, però més conegut per TENS VUCA. No? VUCA és un acrònim en anglès que vol dir volàtil, incert, complex i ambigu. Volàtil, incert, complex i ambigu. I vull relligar la referència del Daniel Liberarity d'aquest article, perquè sí que crec que estem en un moment VUCA, no? Un moment VICA, com vulgueu dir-li. Moments complexes, ambigus, incerts i volàtils, però jo he volgut afegir quatre més. Sí, és un temps volàtil, però també és un temps obert. Que em sembla una paraula més suggerent per pensar en termes de prendre partit i de prendre part sobre les coses que venen. No? És un temps incert, però també és un temps possible. I crec que aquesta idea de que allò que somiem, o allò que desitgem, o allò pel que treballem és possible, és important. Crec que molts dels nostres problemes comencen aquí i aquí. I el coratge és contagiós, però també la por. I l'ànim és contagiós, però també és el desànim. I les victòries comencen aquí, les derrotes també. I crec que és molt important que entenguem que sí, estem en temps incerts i temps volàtils, però també en temps oberts i possibles. És cert que també estem en un moment complex, però és una complexitat que també pot ser creativa. Res pot ser una mirada simple o un sol focus, no? Aristòtil deia una cosa que sempre m'ha impressionat, que és maneres de veure, maneres de pensar. Amplia les teves maneres de veure un problema, posa més focus, més mirades, més angles, més perspectives, i el teu cap i les teves idees seran més riques, més diverses, més creatives. Maneres de veure, maneres de pensar. Complexa, sí, però també creativa. I la quarta paraula deia, no, temps ambigus. Sí, però també són temps dinàmics. Una cosa ambigua és com una llisca, no? I és, no saps exactament què és, ni blanc ni negre. Però també aquesta ambivalència té un punt dinàmica que l'hauríem de veure també en perspectiva positiva. Jo, per acabar aquesta primera intervenció, només una referència darrere. El que venen són temps accelerats, molt accelerats. En aquests moments estem prenent decisions de lectura en menys de 4 segons. 4-5 segons és la nostra paciència cognitiva. És el temps que tardem per prendre una decisió de si continuem o no continuem llegint una cosa, o fent un segon clic, o interessats en un tema. Jugant-nos a la vida, les coses importants, les reflexions, a 4-5 segons, és molt poc temps. No crec que això s'ampliï. Potser fins i tot disminueix, no us vull embruixar, però viure en temps de decisions accelerades o molt accelerades, de 400 segons, ens obligarà també, jo crec, a dues coses. Una, a ser capaços d'entendre el que és fonamental. Perquè en temps accelerats, només les idees clares, fermes, en temps de tempesta, els fars. I crec que ens hem de concentrar i ens hem d'entestar i ens hem de comprometre a tenir idees més clares i més rotundes i que siguin més com un far enmig de la tempesta. I la segona, en temps accelerats, paciència i persistència. Si ens cansem, si pensem que l'acceleració, si abandonem ràpidament, tenim un martell petit. Les societats civils tenen un martell petit, molt petit. I el clau que han de clavar és immens. I la paret és de formigó. Quan tens un martell petit, només que pots picar sempre al centre. Clic, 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 clic. Paciència estratègica, constància, persistència, tenim un martell petit, clau és immens, la paret és duríssima, però si piquem en el centre, dia rere dia, i de manera continuada, i sense defallir,
crec que el clau el treball. Gràcies, Antoni. Ara l'Antoni ens parlava una mica dels temps que venen i en algunes coses dels temps que venen a vegades sembla que tornem enrere, diguéssim, no? Carme, tu fa poc escrivies un article que el món s'està rearmant, diguéssim, no? A vegades tenim la impressió si estem tornant en moments de guerra freda o no, o una mica com veus tot això, diguéssim. Hola, bona tarda a tothom i gràcies. Sí, bueno, ja saps que a la premsa ens agrada molt trobar sempre titulars així cridaners una mica, no sé si... I ara parlem últimament molt de Guerra Freda. Jo crec que en qualsevol cas si hi ha coses que ens recorden a la Guerra Freda exactament no és el mateix perquè no estem en un món binari, no? El primer que ha canviat és que hi ha molts més actors i que si parlem precisament d'aquests finals dels equilibris per aturar la cursa, per exemple, nuclear, hem de començar a parlar de molts més actors nuclears, del Pakistan, de l'Índia, de l'Iran, no? D'Israel, de la Xina... Tot això ja ha canviat en aquesta complexitat, a més, on és veritat que el món es rearma i que de cop i volta posen més diners en els exèrcits tradicionals, també estan armant exèrcits de matemàtics i de hackers, no? I ens hem tret de la màniga aquesta cosa de les guerres híbrides, que ara en parlaré, d'aquestes noves guerres de propaganda, no? A través de les noves tecnologies. Es parla d'una altra cursa, més enllà de la cursa armamentística, que és el de la intel·ligència artificial, no? També ho està transformant, però alhora és veritat que també hi ha escenaris que ens poden recordar la Guerra Freda, no? Com preguntes, Venezuela aquests últims temps, i el fet que el senyor Trump decideixi enviar de representant allà una persona directament lligada a les guerres brutes dels Estats Units de la dècada dels 80 a l'Amèrica Llatina, no? des de la contra a banalitzar o amagar, per exemple, les massacres dels esquadrons de la mort al Salvador, que ja també va estar en el primer intent de fer caure Hugo Chávez del 2002, que està condemnat per l'Iran contra. Sí que hi ha elements de Guerra Freda en el sentit que els falcons de la política exterior nord-americana no han acabat de marxar mai, no? I encara hi són, però en qualsevol cas jo crec que l'escenari ha canviat. Ha canviat en aquest sentit de la complexitat. Ha canviat per l'acceleració del canvi tecnològic que ja apuntava l'Antoni, també perquè hi ha hagut una redistribució, en aquest canvi hi ha hagut una redistribució de poder, no? amb nous actors, però també amb noves amenaces transnacionals, amb nous escenaris de confrontació, i el que fa tots aquests canvis és provocar inseguretat, i alhora també són uns canvis que ens acaben transformant a nosaltres, perquè ha canviat el concepte de poder, per exemple, ha canviat la idea d'amenaça, probablement de com l'enteníem fa 20-30 anys, ha canviat els escenaris de confrontació. Llegia fa un temps un informe d'un expert en seguretat suec que deia que més enllà del poder material, que en aquests moments és molt important, el poder relacional, en el sentit del poder de fer canviar creences, esperances, no? Mobilització, de canviar preferències, opinions, no? I aquesta és també un altre espai de confrontació. La guerra de propaganda que ja va existir a la Guerra Freda ara s'ha multiplicat, no? Amb les xarxes socials i els objectius no són tant els exèrcits sinó com les societats. I en aquest sentit això també ens està canviant a nosaltres i com som una mica l'objectiu de tot plegat de tota aquesta transformació. Gràcies, Carme. Tenia un aspecte que ens torna al passat, segurament amb elements nous, però que és un dels elements que ens inquieta, no, Judit? És aquesta sensació que les polítiques de l'odi, les polítiques de la intolerància, tots aquests elements que semblen absolutament enterrats, sembla que estan desenterrant-se amb una força i una violència brutal, no? Una mica què ens està passant, diguéssim, no? Perquè tot això estigui refutant. Bé, jo començo també per agrair la invitació de Jordi a la Fundació de la Pau. Jo tinc també un petit passat comú amb vosaltres, formada també emocionalment i professionalment en el món de la cultura de la Pau, en el món del Raül, en el món del centre UNESCO, en el món de la UNESCO, i per tant no puc estar més contenta que d'estar aquí. Què ens està passant? Reprenc una mica el fil de l'Antoni i també de la Carme, no? Que està aquest diagnòstic de la incertesa radical que domina el món d'avui. A nivell geopolític ho ha dit perfectament la Carme, per tant no insistiré, però sí que estan
aquesta idea d'un món que si fa 30, aviat fa 30 anys que va parar el mur de Berlín, no? Era un moment en què semblava que les fronteres havien de desaparèixer i la democràcia es podria començar a imposar arreu del món, i 30 anys després el que veiem és un món radicalment diferent del que ens imaginàvem llavors, un món ple de fronteres, un món sense govern, on la democràcia i la llibertat d'expressió estan en profunda crisi i en profund risc en llocs on els troben per descomptats, començant per casa nostra. No? Llavors, jo crec que aquesta qüestió demostra una cosa que sabem pel llarg de la història, no? És que tenim una idea, jo crec, equivocada de la idea de progrés, no? Que sempre pensem que el progrés científic sempre va endavant, no? I en canvi el progrés polític va endavant i endarrere, no? I coses que podem donar per descomptat. I penso que és una idea important per no oblidar mai, doncs, que les conquestes socials, les conquestes polítiques es poden perdre en qualsevol moment, i per tant no podem perdre mai l'alerta, baixar la guàrdia, diguéssim, en la defensa d'aquestes qüestions. Jo afegiria també que en aquesta incertesa radical, que crec que és l'origen de la por, no? I la por és la que fa que es pugui imposar la cultura de l'odi, hi ha també la crisi de les grans categories ontològiques, diguéssim, no? Sobre la idea de futur, la idea de què vol dir ser humà avui, no? La idea de què vol dir el treball, no? El progrés científic i tecnològic, i penso que el progrés científic, quan parlem d'intel·ligència artificial, de robòtica, hi ha una sèrie de qüestions que estan posant sobre la taula això, no? Quins són els límits de la condició humana, i que no sabem com comencem nosaltres i com comencen les màquines, no? I això és una cosa que genera molta angoixa i molta preocupació, o molta incertesa, i que fa que, doncs, el rol de l'educació o el rol de fundacions com la vostra, doncs s'hagin de plantejar necessàriament a quins ciutadans del futur estan formant, no? I en un moment en què no sabem a què es dedicaran els ciutadans del futur, no? Per tant, jo crec que crec que més enllà de les qüestions geopolítiques de govern mundial, que són importantíssimes, hi ha també una qüestió més profunda de transformació d'època que ens preocupa, no? I en aquest sentit, aquest és el terreny tabú, no? que el que fa és abonar aquestes pors, aquestes incerteses, no? aquesta idea de retorn a un passat imaginari que en realitat mai va existir, no? I que és al qual apel·len tots aquests discursos de l'odi i de la por de l'extrema dreta, dels discursos autoritaris de tants llocs del món, i que es basen en això, no? en prometre el retorn a un passat que en realitat mai va existir. No? Llavors, jo crec que la tasca d'institucions com la vostra, com el CCCD, crec que és important en aquest sentit, no? en la capacitat de generar esperança, no? Nosaltres parlem d'esperança, i jo crec que és donar arguments, no? contra aquesta por, i armar culturalment a la ciutadania, no? Doncs perquè puguin respondre a aquesta incertesa sense aquesta por. Gràcies. Ens ha recordat una cosa que és molt veritat, que les conquestes socials mai es poden anar per descomptades, no? David? Una època en la qual, en el fons, venim de moltes lluites i de molts activismes, no? Que a més aquesta idea en positiu, no? Si hem estat algunes coses bé és perquè s'ha lluitat molt i s'han fet moltes coses, però potser la sensació és que ara hi ha moltes parets que acaben a sobre i s'han d'estar hiperactiu en molts llocs, no? Només aquesta setmana mateix, si repassem, el judici, la vaga, els 30 anys d'insubmissió, només que mirem 3 dies enrere ens trobem milions de coses en les quals són records de lluita i de lluita present. No? Com ho veus, això? Doncs ho veig com dirien bona tarda a totes i a tots, i gràcies a vosaltres per la invitació i per compartir aquesta assemblea sobre la necessitat d'urgència, no? Urgent de la cultura de la pau i de la insistència i persistència en els drets humans. I jo, en primera instància, recorreré a les rodes de Plaza de Mayo, no? Dejemos el pessimisme per a tiempos mejores. No? I a partir d'aquí intentem refer la trucada. Jo crec que la Lluita ha dit una cosa, que tots tres, el Toni, la Lluita i la Carme, jo crec que m'ho posat molt fàcil o molt difícil. Jo crec que sí, que mai res és per sempre, i ajunto a unes reflexions que ja s'ha dit per fer-ho més en format de diàleg. Jo crec que efectivament, com deia la Judit, hem de desobeir Hegel definitivament. Aquella idea definitiva de progrés lineal, no? I imparable, automàtic i mecànic, no.
la història sempre endavant, sempre endarrere, que semblava immutable, cau, i efectivament ens demanen aquests temps d'incerteses, però no tenim clar cap a on cau el mur. I si una incertesa material immediata, no tenim ni idea on estarem el 29 d'abril, perquè és una cosa molt, molt immediata. No? I és veritat que hi ha aquesta incertesa, però a mi em sorprèn a vegades perquè, com diria Boff, no? De la trilogia de l'alliberament, a l'home fa molt de temps que li manca el complex de l'ego i oblidar-se de que la condició humana és estrictament ambigua i ambivalent, és a dir, és capaç del terrible i és capaç del sublim, igual que el desenvolupament científic, la condició humana inventa la bomba atòmica, inventa la penicilina, i a veure qui fa l'equilibri, no? Entre altres dues coses. Però jo crec que sí que val la pena mirar enrere, situar-se en el context i efectivament allò que consideràvem que havia arribat per quedar-s'hi, i jo crec que a les portes, ja ho estem celebrant, d'Antonio Machado, del 80è aniversari de l'exili, allò que vam entendre com un constitucionalisme social de postguerra, que tenia les seves coses dolentes, les seves tradicions colonials i armamentístiques, que havia arribat per quedar-se sobre les cendres del que havia sigut el feixisme, és a dir, la brutalitat que va significar el segle XX. Robrien diu que no és que sigui el mateix, perquè no és el mateix, òbviament l'any 2019 no és el 1925, però sí que diu que està començant igual, no? Acabarà d'una altra manera, però els símptomes sí que són I jo crec que sí que val la pena, ja que també parlava de la volatilitat, d'Antoni, de l'ambigüitat, jo crec que per les facultats fonamentals, crec, de la condició humana, són memòria, raó i imaginació. Memòria per recordar, raó per pensar i imaginació, que per mi és l'antònim de fantasia. En política la fantasia acaba sempre en somnis criminals i la imaginació és la facultat humana per ficar-se en la pell de l'altre i en el lloc hipotètic d'un mateix. Com això, he portat un llibret d'un amic, que és el Xavier Antic, que l'any 93 en un llibre que és El rostre de l'altre, el seu epíleg es deia Epíleg per un temps incert. La cosa no és nova. Era Iugoslàvia, era la guerra dels Balcans, Le Pen ja traia cap, no? En aquest cas el pare, no? El racisme i la xenofòbia ja començava a treure cap a Europa, i ell ho deia molt clar, que la defensa més radical que caldria fer en els anys que vindrien eren la inviolabilitat de l'altre i el de la diferència. No? Venim de Levinas, però que això avui, 25 anys després, no? aquest epíleg és com si estigués escrit a Inuit. El Raimon ja ho deia, no? Quan creus que ja s'acaba, torna a començar. No? I és veritat, i un té la temptació de prendre, perquè és veritat, són temps foscos, i són temps molt confusos, i temps molt, molt incerts, barallats amb l'era del desànim. Jo estic d'acord també que tot temps és obert, no? I que per tant també hi ha l'esquema, que estic d'acord, que deia l'Antoni, però parlaria d'una fragilitat, d'una vulnerabilitat, que és que les forces disponibles en aquests moments em temo que són molt desiguals, no? I que l'única revolució realment en marxa, que està posant tot el seu arsenal, no? És una contrarrevolució negra, autoritària, racista i xenòfoba, que potencia la pitjor versió de nosaltres mateixos. Digueu-li Trump, digueu-li Bolsonaro, digueu-li Erdogan, digueu-li totes les variants locals i globals. I crec que una de les derrotes que hem de saber revertir, i crec que és la màxima victòria del capitalisme com a sistema cultural en aquests moments, és haver aconseguit establir un règim general d'indiferència de masses, no dir-ho així. El que fa més mal és aquesta indiferència general, doncs aquí, amb aquesta Mediterrània amb la que convivim, hi ha 25.000 cadàvers en les darreres dues dècades. Algun dia algun historiador dirà, i com s'ho feien per aguantar això? I com miraven amb l'altra banda? Per què les polítiques públiques fallaven? I per què un president progre deia que recollia l'Aquarius i després deixava sortir? On es basa aquesta política tan espectacle? Jo crec, no vull polemitzar amb l'Antoni, però jo crec que el que fa també és la política en aquest moment és el màrqueting. El gran enemic de la política és el màrqueting. És el titular buit i simple i és la marca. I crec que el que cal són reflexions profundes i que només l'educació i la pedagogia i les reflexions compartides que tenen a l'hora d'anar al fons de les coses, és perquè si tot el convertim en un mercat
acabat i hem de decidir el futur de la humanitat i el nostre país en 4 segons, ja us dic que hem perdut. O sigui, hem perdut tot com a concepte, el concepte de democràcia, el concepte de la vida en comú, el concepte de vincle comunitari, el concepte de llaços solidaris, el concepte de reciprocitat entre els uns i els altres. I jo crec que sí, és la manera de dir, estem, no? Estem en mals moments, tornem a haver de parlar en condicions molt diferents, molt postmodernes, a prou d'exili, de presó, de judicis, amb una sensació també d'impotència, estic enrotllant molt, ja ho sé, però ja que citava la insubmissió, doncs, fiqueu-vos en la pell d'aquells 57 insubmisos que just ara fa 30 anys van decidir que anaven a una caserna militar a dir que no pensaven aprendre a matar i morir. Si aquells 57 insubmissos, jo estic convençut, i a més ho vam parlar l'altre dia a la Model, els haguessin dit que només 12 anys després s'acabaria el servei militar obligatori, no s'ho creuria cap dels 57. El preu no va ser barat. Mil anys de presó de 500 companys que van estar presos per posar fi a 240 anys de lleva militar obligatòria. Però més a prop en la història, poseu-vos el novembre del 2010, quan els primers 37 activistes de la PA decideixen que aniran a aturar el primer desnonament. I la nit abans no sabien si acabaria la comissaria, si acabaria amb el jutjat o si acabaria amb la presó, perquè estaven impedint l'acció de la justícia a través de la desobediència civil pacífica i no violenta. I van parar un i n'han parat 1.500 en aquests moments en aquest país. Per tant, sí, jo crec que era més difícil aleshores, no? Que també hi havia molta indiferència i que sempre hem de tornar a començar. I jo crec que això, les poques coses bones que cal protegir i salvaguardar requereixen d'un cultiu quotidià. I per començar al principi, per acabar, perdoneu, no? D'això de desobeir Hegel, assumim que tota la vida haurem d'estar cuidant les vides, regalant les plantes i netejant els vidres de l'espessa condició humana. El proper és el més greu. Gràcies, David. Una de les coses que també m'inquieten, diguéssim, no? És veure i viure aquesta Europa, que segurament fa 15 anys no ens emocionava molts els que érem aquí i li veiem moltes pegues i molts problemes, però a hores d'ara ens hem acostumat a patir per lo poc que era Europa, diguéssim, no? És a dir, perquè va baixant molt enrere, molt enrere. Carme, és un dels teus temes predilectes, el tema d'Europa. Que parli de la meva crisi de fe. Directament, sí. És que... Ha dit crisi, no sé si ho heu escoltat, ha dit crisi de la fe. Sí, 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 i de fet per això em recordo. Sí. És que clar, és veritat que fa molts anys que veiem que les coses no van bé i el problema de tot plegat ve d'allà, d'aquell origen, no? D'aquella falta d'autocrítica. Tots aquests anys que qualsevol crítica s'entenia com un atac al projecte i no com una esmena a cap allà on ens portava. No? I és d'això que s'ha acabat construint una Unió Europea on ara hi ha els governs populistes a dins, asseguts allà on es prenen decisions, on es violen drets humans, on es viola l'estat de dret, on no es respecta la llibertat d'expressió, no? La independència dels mitjans, la llibertat o la independència judicial. Fa un any, aquesta setmana, de l'últim assassinat d'aquest periodista eslovac que havia denunciat precisament les connexions del govern amb la màfia i que continua impune, diguem, perquè no hi ha el responsable màxim identificat d'aquest assassinat, els nivells de la llibertat d'expressió i de la llibertat d'expressió. Per tant, hi ha un problema greu i un problema que en els últims mesos encara podríem pitjorar si aquestes eleccions europees el que fan és concretar precisament aquest reforçament d'una extrema dreta que ara ja directament entrarà dins el cor de les institucions comunitàries. Vull dir que a la propera Comissió Europea pot tenir un comissari d'extrema dreta. I això ja ho esmena absolutament tot, no? I per tant, el panorama, doncs, no és positiu. Què ha transformat? Ho ha transformat tot. Per què? Perquè la Unió Europea es venia com un poder normatiu, no? Aquest poder tou era un poder basat en normes, en regles que tothom donava per bones i que ells pretenien exportar. Clar, el problema és que quan són els mateixos estats membres els que ja no comparteixen els valors fundacionals, doncs aquest poder normatiu s'ha acabat, no?
I aquí és quan et trobes doncs, que allò que donava sentit a la Unió Europea deixa d'existir i és el repte principal que hi ha. El que passa és que no voldria acabar en negatiu, ja que aquesta és la meva segona i última pregunta, perquè voldria precisament lligar-ho amb la Judit. Jo crec que el que ens ve és ens ve un temps de resistències, i que aquestes resistències hi són i que hi han començat, i hem vist els hongaresos manifestant-se al carrer contra aquesta llei d'esclavatge que diu que un empresari pot imposar-te fins a 400 hores a l'any extres, no? Hem vist les dones a Polònia manifestant-se contra una llei encara més restrictiva de l'avortament, hi ha manifestacions contra la corrupció en els últims anys a Eslovàquia, a Romania, a Sèrbia. Per tant, hi ha una resistència en marxa, el feminisme n'és un altre i ara vindrà el 8 de març i jo crec que això va més i crec que ens falten alternatives i que ha arribat el moment de les alternatives, però de les alternatives reals, o sigui que aquesta a la Unió Europea poder normatiu, diguem, que homologava democràcies, ha acabat homologant statu quo, no? I aquests statu quo ja no se sustenten a molts llocs. Hi havia aquí el Timothy Snyder, no? A finals de l'any passat va venir aquí al CCCB i parlava precisament parlava dels fets com a resistència, no? Agafem-nos els fets perquè això sí que és una cosa tangible i crec que deia, hem de recuperar la confiança en els fets per recuperar la confiança en les persones, perquè si no es confia no es vota, no t'acabes implicant. Jo crec que les enquestes d'opinió sempre demostren que el desencantament amb el projecte europeu no és amb la idea d'anar tots junts, és amb els resultats que dona aquesta Unió Europea i no ens hauríem de moure d'aquí. O sigui, no es mana el projecte sencer perquè si no acabarem fent aquesta involució conservadora que ja ha començat per part de molts estats membres i per tant ser més exigents i mobilitzar-nos. Jo crec que és el que ens toca immediatament. En el tema de la mobilització i en la clau europea no és el meu paper ni el de principal animar a ningú que voti o deixi de votar les eleccions europees, però sí que en tot cas prendre consciència que ningú pot pensar que és una cosa que no serveix per res. En tot cas el vot de les eleccions europees té molta incidència, un pot decidir no votar i fer el que vulgui, però en tot cas ningú pensi que no serveix per res. Però quan hi ha altres decisions, diguem, quan hi ha decisions amb el vot és sense el vot. Antoni, vas publicar un article molt interessant el projecte IRA, en el que d'alguna manera per mi era interessant perquè potser anàvem una mica més enllà del que has aquest com considerem que tot el putre és l'extrema dreta, no? Que són impossibles en faules i inversibles, però segurament hi ha algunes coses contaminades en l'espai públic, no? Que no només és d'ells, no? I d'alguna manera crec que ho reflecties molt bé. Com venia el David, jo també m'he portat un llibre, perquè sempre que m'agrada, si em porto un llibre i m'he portat un. És Umberto Eco contra el fascismo i em ve al fil de la pregunta. I us vull llegir, diguem-ne, fa 14 descripcions com identificar una llavor o un pensament feixista. I diu en la seva part, el espíritu crítico realiza distinciones. Y distinguir es señal de la modernidad. En la cultura moderna, la comunidad científica, por ejemplo, entiende el desacuerdo como instrumento del progreso de los conocimientos. Para el fascismo, el desacuerdo es traición. Y también esta reflexión de Umberto Eco, que es un libro del 95, que es de una conferencia que va a hacer, al fil de que no hi ha possibilitat de resistència ni d'alternativa sense majories. De vegades cal recordar-ho. Sense majories que creïn condicions irreversibles per al pensament. I les majories necessàriament són imperfectes. Quan es busca una majoria perfecta, llavors no és democràtica. Les majories són imperfectes. Són plurals, són diverses. I són majories perquè són capaces d'abordar i d'abraçar a una font molt ampla i una avinguda molt ampla de pensaments diversos. Quan jo parlava del projecte IRA,
és que quan tens molt la raó i creus que la tens i la vius molt apassionadament i és molt intensa, vols que te la donin. I quan vols que te la donin, llavors entres segurament en una zona en què difícilment escoltes les raons dels altres, escoltes els matisos i ets capaç d'exercir la teva pròpia voluntat i la teva pròpia determinació amb una mirada menys, diguem, intensa, no? I menys tota la gauxa del món que calgui, però sí amb la capacitat de crear majories i de crear consensos al voltant de grans crisis. Deia el David que el problema de la política és el màrqueting. I té raó. Jo m'hi dedico a això, imagineu-vos, jo tinc la... soy del lado oscuro, no? Però... No, però ja t'agafo el fil. Però el problema de la política no és exactament el màrqueting. El problema de la política és, són les idees i les paraules. I aquí vull acabar amb això. Atenció amb l'ús de les paraules. Les paraules és la primera arma. Estem a la Fundació per la Pau. És la primera bala. És el primer atac i és la primera agressió. I és en les paraules en les que nosaltres hem de posar l'accent a una cultura de la pau, de la pau. I sí, hem viscut una setmana molt intensa, com deies, però també és una setmana en la que ens hem, potser, col·lectivament, potser ens hem deixat anar massa de paraules. I quan les paraules divideixen, diguem, la divisió està, diguem, garantida. És en el terreny del llenguatge, en el terreny, diguem, de les paraules, on hem d'esmerçar més recursos per crear majories irreversibles que ens permetin, diguem, abordar amb capacitat de resistir i de crear alternatives guanyadores. No? I de totes les paraules, atenció amb els insults, els grollers i els no tan grollers. Perquè quan insultem, acabem, diguem, per un tobogan que ens porta a la desqualificació de les persones, no pel que diuen, sinó per qui són. I aquest és el principal problema. Les desqualificacions ad hominem ens porten a un carreró sense sortida, no ens permeten avançar. Hem de discutir amb les persones pel que diuen, no per qui són. I des d'un pensament progressista, si el permeteu, diguem, a fer aquesta, diguem, aquesta excursió, potser hauríem de posar més l'accent en evitar les desqualificacions imminents i en particular els insults. La ira no serveix per avançar. La ràbia tampoc. De vegades és molt humana i molt comprensible. Estar rabiós i tenir ira per les coses que passen i per les coses que ens, diguem, que ens provoquen i que ens molesten i que són agressions. Però la ira ens porta al camí de destruir el rival, no de superar-lo. I em sembla que aquest és un terreny en el que nosaltres hauríem d'esmerçar molts esforços. No? Gràcies. David, gràcies. David, una altra cosa que... Un dels actius que necessitem, que teníem, que mig tenim, però que cal tenir, és el periodisme. És a dir, explicar les coses, explicar-les amb rigor, amb l'estat, sense submissions a cap mena de poder. Ha patit moltíssimes convencions del periodisme, moltíssimes convulsions, i no sabem quan acabarà, però en qualsevol cas, com a periodista de base que et defineixes, com ho fotràs això? I... Pregunta tant. Doncs mira, ja que estem a la Fundació per la Pau, igual recordo en Bernins, vinculant-ho al que deia l'Antonio perfectament, que si les paraules també poden ser armes de destrucció, de reconstrucció massiva, els exèrcits del segle XXI són els mitjans de comunicació i les autopistes de la informació més orientades a l'espècie, a l'entreteniment, no? I al consum. No se sent? Això és molt habitual. I des que hi ha la llei Mordassa, encara més, perquè vaig a molt de compte. No sé què havia dit. Ah, sí, això que quan veia el bon periodisme, i
deia que, com deia el Toni, que si les paraules poden ser armes de destrucció o de reconstrucció massiva, el Barnils deia que els exèrcits del segle XXI anunciaven, no? Anticipava que serien els grans mitjans de comunicació, especialment orientats aquí, no? A la cultura de l'entreteniment, si voleu, no? I del circ, anem a dir-ho en paraules més clàssiques. No? I ho podíem comprovar, no? Les dosis de lectura que hi ha majoritàries, no? Premsa esportiva, premsa de l'acord, el que més es ven, encara avui, o els consums a internet. Faig pausa perquè jo crec que, ja que estem també en Fundació del Parlament, que també ho deia, i li donaré la raó en tots els termes i amb molt de gust a l'Antoni, si tenen un poeta enyorat, perquè va marxar ja fa un parell d'anys, que és Hackmore, que deia simplement, el seu poema més curt, deia "La perfecció és feixisme". I això serveix per recordar Fellini, que deia que tots portem un feixista a dins, no és un art estrany, no? Fellini, que va militar, no? El moviment musulmanià, com va dir-ho així, que després tots sabeu, no? que va canviar, ho deia, era la versió més mediocre i estúpida d'un mateix i de nosaltres mateixos. I caldria pensar també qui va ser el paper dels mitjans de comunicació, i més encara quan també existeix, no? El que anomenem periodisme de pau, i les escales de Gallup, i com informar dels conflictes, com explicar els interessos, com apropar-nos avui, no? A la crisi d'Haití, com apropar-nos, que se'n parla poc, a l'esquerra, perquè també entrem en lògiques de cinisme, no? I de la hipocresia que passa a Nicaragua d'Ortega, hi ha 350 morts, no? Si hagués passat en una altra latitud ja estaríem fent manifestacions, a lo millor, no? Saps què passa amb nosaltres mateixos quan el que comet la injustícia, el crim o la barbària resulta que no, és dels nostres. Això no entra en el terreny de la projecta de la imparcialitat, entra a dir que, no, això, que tots tenim aquesta possibilitat de salvatjar, no? Des del punt de vista del poder del poder, jo crec, i del poder del diner. I tots dos poders, jo crec que la cultura de la pau també els enfronta pacíficament, precisament per una cosa que jo crec que ja que parlàvem de temps de resistència, jo crec que la revolució que ve és molt benjaminiana, no? De Walter Benjamin, és a dir, de posar el fre d'emergència i de saber posar el fre d'emergència. I el problema, jo crec que és que el periodisme, nosaltres tenim una frase ja a la directa, que és opinem dels mitjans de comunicació el que opinem dels seus consells d'administració, més o menys. Digue'm de qui ets i et diré com penses. Però el nivell de concentració dels mitjans privats a tota Europa, i a tota l'esfera global, que va tenir una fase de molta, molta, molta concentració a finals de la dècada dels 90, amb molt poques mans globals, penseu que el 85% del que passava al món ens ho explicaven quatre grans agències, totes ubicades al nord, òbviament, s'escarda, no? Amb això que hem conegut com la revolució, no? De les xarxes socials, no? El que et pots informar amb una rapidesa, contrastar els fets, però també al mateix temps, no? Amb aquesta xarxa social abocador, famer, no? on això que ara anomenem fake news o post-veritat, que no deixa de ser la mentida de sempre, amb un nom nou, no? Però sempre, el poder sempre ha mentit, i la propaganda d'estat, no? Sempre. Aleshores, jo crec que sí que és veritat que la crisi, tota aquesta crisi global que vivim fa aquests últims 10 anys, jo crec que està en crisi fa més, però des del 2008, també ha tornat a posar en valor un altre cop des de marges i tangents el valor del periodisme en si mateix. No? I han sortit nous projectes informatius que han anat ampliant la sequera que teníem abans. Hi ha hagut projectes també, no? A Catalunya nous, que han obert aquesta pluralitat, aquesta complexitat, aquesta coralitat que defineix qualsevol societat per entendre les raons de l'altre. Fa molt de temps, abans que marxés a Vinader, deia està la Bubi, no? Està la Bufi, està allà i li hem de reanimar. Home, jo crec que ha sortit una miqueta, però que encara, no? Les ferides, les defenses i el nivell de, no? De medicalització i assistència que requereix perquè pugui respirar per ell mateix és important, però sens dubte hem passat també, i jo crec que això igual la lluita ens ajuda, perquè jo no sé com explicar-ho, hem passat d'una condició lletrada que teníem, de la qual no havíem arribat, no?, a totes les seves possibilitats, a una condició pantàllica, no? I tot passa al mòbil, i
i tot passa a l'iPhone, i tot passa a l'iPad, i tot passa a la tablet, i això jo crec que alimenta la indiferència, no? Perquè tot ho veiem per la tele i sembla que el món que vivim no sigui el nostre món, que no estem a casa. I a mi em preocupa aquesta nova condició pantàllica, perquè jo crec que al final, per tornar a l'esperança, quan més falta agafar, no? És que no tenim més terreny alliberat, no? Que la nostra vida quotidiana. Aquest és l'únic espai predirecte per poder canviar les coses i per poder capgirar-les. I en cada gest ens la juguem. I jo crec que un periodisme reposat de qualitat lent, és a dir, no? Contra la civilització de la presa i del consum immediat, perquè aquest periodisme tan ràpid es carrega la memòria, que és una facultat humana, la raó, perquè tot es redueix a un titular A o B, binari i manqueu, i la imaginació, és a dir, la possibilitat de dir no ho volem així, fem-ho d'una altra manera, que és, no? Que és el que darrere de qualsevol dret social, de qualsevol llibertat democràtica, de qualsevol garantia jurídica, que avui pensem que estan des de sempre, que l'Habeas Corpus, hi ha lluites, llàgrimes, suors, patiments, i normalment molts dos. Darrere de cada dret, fins la jornada de 8 hores de la canadenca fa 100 anys, que aquesta ciutat estava fa 100 anys a les fosques, 3.000 presos. No? I després, 200 anarcosindicalistes morts pel terrorisme pistoler, el conflicte de violència social generalitzada. Aleshores, sí, periodisme més que mai. De fet, si mireu les grans capçaleres que tenien el monopoli, no?, del que es publicava, home, estan molt afavorides, estan baixant molt en vendes, internet, doncs el mateix, com la pròpia condició humana i la pròpia volatilitat i ambigüitat. Et pots trobar autèntiques meravelles que et fan entendre les raons de l'altre, que et fan entendre un conflicte d'Haití, i altres que és pura propaganda i pura escombraria. No? I després altres xarxes informals, no? Amb el tema d'Andalusia s'ha parlat molt de l'erupció de Vox, que va ser fonamentalment per patar, que hi havia una comunicació molt activa. Cau del cel? No, no cau del cel. Hi ha una cosa que es diu Bannon, hi ha una cosa que es diu The Movement, hi ha una cosa, això deia, que els que estan en la batalla desigual, no?, que generen molts mitjans falsos de comunicació, els que estan pensant, no?, el que ha de venir en 5 anys són ells. Per tant, nosaltres ens hem d'anticipar, no?, ens hem d'anticipar a aquestes lògiques brutals de poder. I com t'ho he portat un llibre, he portat dos, sí, però aquest el llegiré abans d'anar a la visita. I com després parlava d'esperança, jo m'he anat a John Berger, que deia, faig simultània, bueno, és igual, potser en castellà, però no, pel rigor. Nombrar lo intolerable es en sí mismo la esperanza. Cuando algo se considera intolerable, ha de hacerse algo. La acción está sujeta a todas las vicisitudes de la vida, pero la pura esperanza reside, en primer término, en forma misteriosa, en la capacidad de nombrar lo intolerable como tal. Y esa capacidad de nombrar lo intolerable viene de lejos, del pasado y del futuro. Y esa es la razón por la cual política y coraje son inevitables. Ha sortit molt en les intervencions, i això també és molt en la línia del pensament de Rui Pau, el fet que són temps inquietants, però també són temps oberts, són temps de possibilitats, d'opcions, no? Judit, de fet, hem viscut coses que tampoc no semblaven possibles fa 5 anys, no? La revolta feminista que s'està vivint fa 5 anys ningú l'hagués prevista i ha passat amb molta contundència. En aquesta mateixa casa i altres espais de la ciutat, fa poc es va acollir la Bienal de Pensament, que va ser una festa del pensament, del diàleg, la paraula enorme, amb moltíssima participació, no? Jo que també hi ha elements, no?, que d'alguna manera ens indiquen que les coses van avançant, per dir-ho, no?, malgrat tot. Sí, els dos elements que menciones, no?, la revolució feminista i l'exemple de la Bienal de Pensament, sí, són, jo crec que són espais que s'obren de les esquerdes d'aquest món que d'alguna manera s'enfonsa, no? I jo tinc sempre una relació una mica ambivalent, no?, una mica per una banda amb aquesta necessitat del compromís, de l'esperança, del construir això, optimisme, no?, d'alguna manera, i després veure, doncs, que el món és molt persistent, no?, en la insistència en generar foscor, en generar por i en generar incertesa. Jo a vegades també tinc una certa ambivalència perquè la meva experiència en CCD, i per no que parlin d'aquesta casa, però és el que conec millor, el que m'estimo més, els últims anys ha estat molt extraordinària. Llavors jo crec que la condició pantànica de la que parla el David, que comparteixo absolutament, els últims anys crec que s'ha començat a revertir.
no? Un renaixement de les ganes de tornar-se a trobar personalment, de deixar les pantalles, de deixar... L'altre dia, el dilluns, va fer una conferència amb Ingrid Guardiola on parlava d'això i tenia 500 persones al davant. Llavors, això, diguéssim, cada setmana, setmana rere setmana, entre una i dues o tres vegades, tenir 400, 500 persones, 600 persones per reflexionar sobre les qüestions que ens preocupen, no resoldrem res, segurament, però en tot cas són símptomes de que hi ha una voluntat comú d'un conformisme amb la situació actual, diguéssim, no? I per tant, jo no puc deixar de perdre l'esperança en aquest sentit, no? O sigui que veig senyals d'un cert optimisme. El problema és que aquestes coses són moviments de llarg termini, no? A mi el que preocupa són les diferents velocitats, no? Tu parlaves de forces desiguals, evidentment són forces molt desiguals. Nosaltres, els que treballem en el món de la paraula, els que treballem en sensibilitzar, en donar arguments, per tant, en intentar entendre la complexitat, i per tant, estem plantant una llavor que és a mig i molt llarg termini. I en canvi, diguéssim, la força de l'estat absolut, no? Això està arribant a velocitat de galop, diguéssim, no? I a mi el que em preocupa és aquest desajust, no? Aquest desajust no només de les forces, sinó de la velocitat dels canvis, no? Que jo crec que sí que hi ha una llavor de canvi i d'esperança, però que l'altra s'està imposant a marxes forçades, no? Llavors, soc optimista, però he de lluitar, diguéssim, contra aquesta desigualtat de forces. I m'agradaria molt reprendre la idea de la imaginació, que mencionava també el David, perquè penso que és un terreny essencial, no? La capacitat de no només el que tu deies, no? de posar-nos a la pell de l'altre, d'imaginar altres mons possibles, que penso que fonamentalment és el rol de l'educació i de la cultura, sinó també la capacitat, i que aquí hi ha hagut una fallada, diguéssim, del món de l'esquerra, crec, en general, no? de crear imaginaris alternatius a un món que s'ha anat imposant sense fre, no? Llavors jo crec que reactivar i rearmar la imaginació com a instrument, no? Sembla molt, molt teòric, no? Però penso que són aquests intangibles on es comencen a crear nous imaginaris, no? I per tant penso que és importantíssim que tots aquests espais que construeixen imaginaris diferents i que permeten imaginar un altre món possible és fonamental, no? I crec que és una mica la tasca que compartim la gent que treballem en aquest entorn entre el jo privat darrere de la pantalla i el poder absolut de l'estat que ens atenalla, no? I llavors jo crec que fer un esforç, a vegades hi ha una certa, jo crec que una cosa que no s'ha mencionat aquí, que crec que és molt present també en el món actual, és la crisi de totes les figures mediadores, no? S'ha mencionat una mica la crisi dels intermediaris, no? S'ha parlat una mica en relació, és el paper que feia el periodisme, no? Però que s'ha trencat realment, hi ha una certa deslegitimitat del món de la mediació, no? d'aquesta gent que estem a mig camí, no? entre aquesta vida privada, íntima, reclosa, amagada darrere la pantalla, no? i el poder absolutista de l'Estat, que per naturalesa és més arbitrari i és atenallador. No? I llavors jo crec que recuperar també la confiança, no? d'aquests espais mediadors, d'aquests espais que finalment som el coixí de la democràcia, no? som els que aglutinem comunitat, el que cristal·litzem, els que som representatius, o sigui, no estic parlant d'això, estic parlant de totes aquestes entitats de la societat civil, diguéssim, també el periodisme, no? Penso que recuperar el valor de tot aquest espai intermig, no? Em sembla que és important també perquè finalment és el que ens sosté col·lectivament. I em sembla que a vegades hi ha una crisi de legitimitat de totes aquestes esferes, tant per part de la dreta com per part moltes vegades també de l'esquerra, no? I a mi és una cosa que em preocupa molt en la meva tasca diària, no? O sigui, moltes vegades ens hem guanyat la crisi, eh? Moltes vegades no s'ha complert la tasca amb responsabilitat aquesta tasca mediadora, però penso que si no tenim això ens quedem absolutament indefensos davant del poder absolut de l'Estat. I em sembla que, bueno, que és, no sé, prendre aquesta consciència em sembla que també sigui important. Segurament el que dius és que, de fet, hi ha hagut moltes disfuncions en aquestes figures d'intermediació en l'àmbit de la política, de les institucions, del periodisme, i suposo que això ha anat degradant aquesta funció i ha fet que abans la reacció irada, que diria el Antoni, és carregar-se totes les figures i, home, s'han de canviar les disfuncions que han fet, però sense intermediació el món i nosaltres, diguéssim, hi ha un abisme molt gran. I en aquest sentit probablement ja hi ha la paraula. No sé si voleu dir alguna cosa també.
si hem d'esperar un any més, no? Per fer reunions com aquesta, no? Malament mirant. No, que convoqueu quan abans. Jo només me'n record parlar del fons perquè recordo també que en moments molt difícils al País Basc obria també les portes a tots els sofriments del País Basc, que era 2008-2009 a la Fundació. I hi ha una paraula que em serveix per dir el que deia la Judit, que em recordava el fons, que és constructor de ponts. No? En totes les dinamites, el que construeix ponts és el que construeix un pont que sempre és de dues direccions. Vas a casa de l'altre per conèixer-la i el convides a casa teva. I sense aquest pont és impossible democratitzar la convivència, no? I disfrutar de la diferència. Escolteu, doncs, sembla enquadrat de forma magistral. El temps està aquí posat a la pantalla, a la pantalla. En qualsevol cas, agraïm-vos moltíssim la vostra presència, disponibilitat, idees, energia. La veritat és que, com sabeu, Fundipau ens ara es va pensar i malgrat que no volem obviar la duresa de la realitat i els temps inquietants, també som conscients que moltes coses que s'han aconseguit guanyar inicialment eren impensables, ho hem recordat amb el tema dels insubmisos, però, per exemple, una de les coses que com a entitat hem treballat molt durant aquests anys són mogudes en les quals el primer, segon, tercer i quart moment que s'engegaven hi havia sempre una estabilitat que et deia que no perdessis el temps, i això era una ingenuïtat absoluta. Des de la primera campanya contra les mines fins a l'última campanya contra les armes nuclears. I en totes aquestes campanyes hi ha hagut un petit èxit, sempre limitat, sempre discutible, sempre parcial, però hi ha hagut un petit èxit. No? Per tant, els temps són difícils, però les opcions s'han de treballar, i si es posem a treballar, doncs alguns èxits anirem aconseguint i val la pena intentar-ho. Agraïts una vegada més per la vostra presència i ara doncs, un petit grup de gent de Fundipau llegirà unes frases de les narradores. Gràcies. Sembla que suposa els projectes de pau duradora i universal. Malgrat tot, alimentem l'esperança que la humanitat prendrà el camí de la pau. Una cosa molt arrelada en el nostre esperit, més forta que les sospites que tenim, ens diu no solament que és possible i raonable treballar per la pau, sinó que aquest treball forma part de la tasca
que dona sentit a l'existència de les persones i les comunitats humanes. Aquest és un text del bonetí número 80 de la Fundació que va escriure, Fundació per la Pau, que va escriure el 2004. Diu, es titula Signes positius. Ja sabem que la violència sociopolítica no accepta límits, ni normes, ni té lògica, ni encara menys justificació. Cap violència la té, ni la seva ni la nostra. La seva, la dels terroristes de qualsevol perfil, els que creuen tenir causa i els que no saben si la tenen, els fanàtics que resen i els nihilistes que neguen qualsevol realitat espiritual, els que defensen noves o antigues pàtries. Tots coincideixen, però, a negar la pàtria primera i comuna de totes les persones, la vida i la dignitat humanes. La nostra, la de la societat oficial, la dels exèrcits poderosos, la de l'armament nuclear, la que bombardeja ciutats, la dels serveis secrets, la dels fons reservats per delinquir impunament, la que explota les misèries i els miserables, la que prioritza les armes per damunt dels aliments, de l'aigua i de les medicines, la que tolera o aplaudeix el luxe més degenerat i repugnant i es tapa els ulls, el nas i la boca davant la misèria que provoca. Cada nou episodi és un nou certificat d'obsolescència del sistema de poder i de relacions internacionals. Un model que concedeix massa sovint a la força bruta el valor de darrer argument. Vista la impossibilitat de canviar les coses sense canviar de model, cal que els ciutadans sapiguem descobrir, valorar, impulsar i donar suport a totes aquelles iniciatives que van precisament en aquesta direcció, la de provocar canvis profunds en el sistema de poder i en el model de relacions internacionals. El 8 de novembre de l'any 2011, el blog Nombre de la Pau, l'Alfons va escriure Resistir. Motius per tirar el barret al foc no en falten. Els problemes són descomunals i l'horitzó incert. La decepció, respecte de tantes coses, té extensió i profunditat oceàniques. Eleccions. L'optimisme té poc marge. No és moment per a inconsistències guarnides en banderes. Algú tindrà més vots que els altres i haurà guanyat. I després? Després caldrà seguir resistint. Resistir amb coratge i amb talent. I per als que guardin el respecte i el sentit de les paraules, gosaria dir que cal resistir amb esperança. El nombrós estol dels necis no ens la pot arrabassar. La humanitat té vocació de fraternitat, de dignitat i de justícia. Seguir-la és l'únic camí que ens lliura dels deliris d'uns pocs que esdevenen un mal son per a tots. No ens enganyem. Bloc L'Ombra de la Pau, 9 de febrer 2010. No tenim dret a enganyar-nos. Sabem que no anem bé i que cada cop tenim menys temps. Objectivament, cal dir que un gran desastre global és possible. Si permetem que l'ecosistema se segueixi degradant i que l'economia, exposada als temeraris invents dels enginyers financers, es mantingui lluny del control social, els conflictes seran més nombrosos i el nivell de violència pot entrar en una espiral creixent. Corregir aquesta perillosíssima deriva és una responsabilitat que recau en els ciutadans, en governs democràtics. Els ciutadans tenim la clau de contacte per posar en marxa els poderosos motors que són els nostres governs. Un govern no té possibilitats de vèncer la inèrcia i les pressions si no és exigit de manera constant i enèrgica pels ciutadans. El dinamisme, la lucidesa i els objectius d'un govern democràtic no tenen altra font que el dinamisme i la lucidesa i la voluntat de la ciutadania.
Un govern que no compta amb la col·laboració activa, crítica i exigent dels ciutadans esdevé un organisme sec que acaba per tenir com a objectiu la seva pròpia supervivència. Si el ciutadà es distreu, el govern es malmet. Llegiré un fragment d'un article que va publicar també el blog L'Ombra de la Pau el 30 de desembre de 2012 i és important remarcar que va ser a final d'any. El títol del seu article era "Aquest any passat hem coincidit sovint". Em recordo i et recordo que cal començar a fer totes aquelles coses que havíem deixat per a més endavant, per a l'any que ve potser. Una de les més urgents és canviar el món. Durant l'any que s'acaba, t'he trobat sovint al carrer, al Twitter, en aquelles reunions, al Facebook, a les cartes del director, a l'ascensor, a diverses manifestacions, a l'església, no sabia que hi anaves, a l'aeroport, al tanatori i a d'altres llocs que ara no recordo. Les nostres converses, casuals o formals, breus o prolongades, sempre han evidenciat un pòsit comú. El món va totalment fora d'osques i cal redreçar-me la marxa. No és que ho explicitéssim formalment, però vaig entendre que aquest any que ve ens hi posaríem. Cal prémer l'accelerador. L'avantatge de deixar les coses per a l'any que ve és que mai no arriba. Ep, veig que m'he deixat anar cap a la via cínica. Stop, rebobino. Si volem, podem fer passes en el camí de la coherència que ens acostaran als nostres anhels comuns. Caldria, però, que no parléssim de l'any que ve, sinó d'aquest. Del que ve no en sabem ben bé res. Vist que coincidim en la crítica, et proposo una nova coincidència. M'agradaria que coincidíssim en el compromís i en l'acció. Moltes gràcies. Moltes gràcies als ponents i també moltes gràcies Àngels, Enric, Joana per acompanyar-nos en aquest dia tan especial per tots. Resistirem, jo crec que no ens queda gaire més cosa per dir que això. A mi em sembla que hem d'entendre, i ho heu deixat entendre tots vosaltres, que és en la foscor i en el fred que cal alimentar el foc. I en això estem, és a dir, sí que fa fred, sí que hi ha foscor, però estem empenyats en inventar el foc. En el convenciment, a més, que treballar i viure per fer la vida de la humanitat més digna ja ens fa la nostra pròpia vida més plena, més feliç i més digna. I per tant, amb això sol ja és suficient, segur que en tenim tots nosaltres una compensació de caminar pel camí de descobrir el foc en lloc de tremolar de fred i callar. Res més, doncs, deixeu-me que digui una anècdota personal que moltes vegades n'he parlat amb la Maria Àngels, la meva dona, que és una curiositat. Em sembla que no m'equivoco, perdoneu l'hora, era l'agost de l'any 89, estàvem fent el turista a Berlín.
Suposo que tots recordeu el que va passar o va començar a passar per aquelles èpoques a Berlín. Nosaltres, davant de turistes, no ens entraven de res. En algun moment que ens acostàvem al mur, veiem que hi havia manifestacions, però pensàvem que això deu ser com quan a la plaça de Sant Jaume, després de les sardanes, sempre hi havia sarau, que és una mena de tradició d'anar a manifestar-se allà, doncs, on hi havia. La qüestió és que llavors per telèfon, que vam trucar a la família, no hi havia mòbils, vam buscar una cabina, algú ens va dir, no sé què està passant, no ens havíem enterat de res. És curiós que un parell de dies abans havíem passat d'un Berlín a l'altre, de l'altre a l'un, i havíem constatat la enorme diferència de societat i de manera de viure, de forma que nosaltres dèiem, és que aquest mur tan terrible sembla gairebé com inevitable, no? Perquè com poden conviure sense un mur que separi dos sistemes tan diferents, no? I ens dèiem, això, que complicat que serà. Jo veieu que com a profeta és molt malament, perquè cap de quatre dies aquell mur estava a terra i les dues ciutats es van barrejar. Per què ho dic, això? Per allò de la foscor i del foc. Quan és més inesperat, no saps què passa, però es produeix un canvi que altera el curs de la història. Però aquest canvi cal preparar-lo, i en això estem. Recordo també que l'Alfons explicava sempre, i ho havíem viscut, l'anècdota que està a l'arrel de la creació de la Fundació per la Pau, que me l'ha sortit d'explicar doncs, moltes vegades, i ho he sortit explicant bé. John McBride feia una conferència l'any 81 al Col·legi de Casp i defensava la idea de que l'opinió pública era una força imparable de canvi. I el grup del públic, això era l'any 81, va dir, si això que dius està molt bé, no, les societats democràtiques, que l'opinió pública es manifesta, però, clar, en els països de l'est, o en els països dictatorials, l'opinió pública no es va manifestar i, per tant, això que dius. I el McBride li va dir, no s'ho pensi, això. Va dir, vostè coneix el sindicat Solidarnosc? Va dir, sí. Coneix un senyor que es diu Lech Walesa? Sí. Doncs no perdi de vista, però aquest senyor té en contra els mitjans de comunicació, té en contra tot el pes de l'Estat, però té a favor l'opinió pública. No perdi de vista i volar. Ell sí que era profeta, D'aquí va venir la idea del fons. Hem de treballar per fer una opinió pública activa, conscient, que reclami constantment aquests canvis cap a la cultura de pau que desitgem, sabent que no és una cosa de la nit al dia, però sabent que en el mateix camí de preparar-la ja ho vivim de manera positiva, plena i diferent. Doncs moltes gràcies a tots per haver compartit aquesta estona i confiem doncs, en que tots, com hem dit abans, continuem treballant enfortits i esperançats enmig d'un món encara que sigui inquietant. Moltes gràcies.